selectivitat acabada i estiu és la combinació que provoca corredisses per treure's el carnet de cotxe. L'Anna porta 20 pràctiques i s'examinarà el 26 de juliol, l'últim dia abans de les vacances. Això vol dir que està en joc passar l'estiu conduint o no? Sí, o sigui, aprofitaré el carnet al màxim, em sentiré molt més independent, no? Poder anar allà on vulgui, aniré el més lluny que pugui i l'aprofitaré, el disfrutaré, bueno, molt, molt, molt. El que preocupa l'autoescola de Cardedeu és sobretot la seguretat. Diuen que amb els anys està oblidant que el cotxe és un vehicle que mata i els accidents augmenten en part per falta de preparació dels estudiants. Creuen que la gran quantitat d'escoles low cost ha generat aquesta crisi, a la que s'hi suma les vagues dels examinadors. Hi ha una quantitat de gent que va examinar-se que està augmentant quan en realitat estem en crisi. Això, clar, no és contradictori. Què està passant? Doncs els examinadors diuen que per culpa de totes aquestes autoescoles low cost presenten els alumnes sense preparar, amb la qual cosa que suposa més suspensos. Ara ja comencen a respirar, no han d'esperar 2 mesos per anar a examen.